Bona nit. Comencem l'Info Vallès d'aquest dimarts 17 de març, en què es manté l'estat d'alarma a tot el país i en què l'Info Vallès repassarà com es viu aquesta situació d'excepcionalitat a la comarca del Vallès Oriental. Els equipaments municipals continuen tancats a tot arreu i la recomanació segueix sent que la gent no surti de casa. Amb tot aquest matí a Granollers la imatge era aquesta. Menys gent de l'habitual per un dimarts al matí, però una activitat continuada. La majoria de botigues del centre de la ciutat estan tancades i només obren comerços de primera necessitat. A la capital del Vallès Oriental, el Servei d'Atenció al Ciutadà es fa des d'aquest dilluns per telèfon o via telemàtica i les oficines només atendran aquelles persones que hagin demanat cita per telèfon per fer tràmits essencials, el mateix que a l'oficina de l'habitatge o altres serveis administratius. L'atenció sanitària als CAPs de la capital queda restringida. El CAP de Sant Miquel només es farà atenció pediàtrica i el del centre només per adults. Es manté la recollida d'escombraries i s'ha reforçat el servei de neteja de la ciutat.